tothom, avui us volem presentar quelcom molt especial. Sí, avui portem una cosa que tot bon viatger galàctic necessita. Doncs tens raó, Luke, és que en el món de Star Wars tothom necessita una nau, és essencial. Sí, i si té estil i personalitat encara millor. Us volem presentar la nau amb la que viatgem per la nostra galàxia. Com diria Han Solo, aquesta nau i nosaltres hem viscut moltes aventures, així que comencem. Com podeu veure, a la part davantera tenim el símbol que és tota una declaració d'intencions. Els dos costats tenen el símbol de la República amb un efecte de velocitat. I no només això, sinó que aquesta petita jo crec que podria fer la carrera que és amb menys de 12 parsecs. Doncs sí, però és que a més, en aquest costat també tenim la Leia i el Luke com a protagonistes. Com podeu veure, la Leia té el seu blàster i el Luke té la seva espasa mirant cap al cel. Sí, però no només això, Leia, sinó que es pot intuir que al darrere del Luke i la Leia hi ha el símbol Jedi. I també tenim aquí, al seu costat, uns companys molt fidels a l'R2 del 3PO. I a baix de tot, als peus del Luke i la Leia, hi ha en Darth Vader. Sí, però és que a més també tenim aquí amagadeta l'estrella de la mort. També tenim tot envoltat de motius de Star Wars, com per exemple naus com el destructor imperial, X-Wings, TIE-Fighters, símbols Jedi, símbols de l'imperi i espases. Leia, però no t'oblides dels personatges. Per exemple, aquí tenim en Jabba Hutt. L'altre costat està presidit pel Darth Vader i al seu costat hi tenim l'emperador i en Darth Maul. Com podeu veure, aquí també estan envoltats de motius de Star Wars, com per exemple personatges, com ha dit abans el Luke, que podem trobar el 3PO, l'R2, el Mestre Yoda, el Boba Fett, Ewoks i molts més. I segur que vosaltres podreu trobar un munt de coses. Finalment, la part posterior deixa molt clar a la gent que ens pugui seguir que aquesta nau és una nau de la República. Sí, però no només això, Leia, sinó que aquesta nau és exclusiva perquè té un disseny superxulo i no només això, sinó que no hi ha cap més al món. Esperem que us hagi agradat la nostra nau. I fixeu-vos bé quan aneu per la carretera a veure si ens veieu. Doneu un like si us ha agradat i subscriveu-vos al canal. I Que la força us acompanyi! Adeu!